On eres? On era? Per què arribes a aquesta hora? Perquè se m'ha punxat una roda. Una roda. No. No, perdona'm, Carla, amor meu. Sóc un capullo. Ha passat una cosa que no volia que passés. L'he cagat molt. En sèrio, Marc? Deixes anar una petita mentida i ja et rendeixes? Com si t'estiguessin agafant pels collons? Com? Quan tu i jo vam començar a sortir, vam quedar que quan la caguessis, perquè els dos sabíem que la cagaries, aprendries a dir mentides. Amor meu, jo mai t'he dit mentides. Jo mai t'he enganyat. Ara sí, així sí, així sí. Espera. Jo anava pel carrer. Un carrer buit, era de nit, fosc, tenebrós. Què era això, una pel·lícula de por? En sèrio? D'acord. Era un carrer normal. I vaig de cop i volta i se'm punxa una roda. Ai, la roda. I com és que no estàs brut? Doncs perquè... Per què t'has rentat amb sabó? Sí, i amb sabó de benzinera, no aquest sabó barat que hi ha als hotels. I ara tinc una segona pregunta. Com és que tens el cabell mullat? Perquè ha plogut? Doncs quina pluja més rara, no? Perquè tens el cabell mullat, però la camisa seca. Perquè és dry fit. No cola, oi? D'acord, oblida't de la pluja. És suor. Sí, clar, suor! Suor perquè has canviat la roda? Sí, Bé, sí, ara exacte. sí! Oblida't de la pluja, no ha plogut. No ha plogut. Però de cop i volta ha caigut un llamp. Jo l'he esquivat i després de cop i volta he començat a... No. Xxxt! Tranquil. Ho deixem aquí. Respira. Calma. Vale. I què tens aquí al coll? Una marca de naixement. M'estàs perdent. D'acord. Ha sigut el mecànic. M'ha pagat. El mecànic m'ha pagat. En sèrio? Sí, jo estava ajupit, posant el gat, prèviament, per poder canviar la roda. I de cop i volta ve el mecànic i pam! Em pega. I clar, jo estava allà fent-ne l'eina aquesta que és per canviar les rodes, i no m'he enterat que venia. Bueno, no sona molt convincent, però... Vinga, va, ha colat. Sí, prova superada. Gràcies, carinyo. Molt bé. I tu què tal? Com ha anat el dia? Bé, doncs se m'ha punxat la roda del cotxe i l'he hagut de canviar. He suat, m'he rentat, he hagut d'anar al mecànic i aquest morat que veus aquí al cul és perquè el mecànic m'ha pagat molt fort. I amb una de les eines aquestes que té ell per canviar la roda dels cotxes. Que saps què et vull dir?